Bona tarda. En nom del jovent independentista Ginesterol us vull dir un sí a la independència de Catalunya i un sí a un futur digne pel nostre país. Perquè els joves catalans estem farts de les repressions, dels augments dels impostos, de la imposició de lleis en contra nostra, que ens arruïnen econòmica, cultural i lingüísticament. Estem farts de que la veu de Catalunya sigui menyspreada, ridiculitzada i insultada per part del govern espanyol. Estem farts de ser governats per una colla de feixistes arreplegats que just saben sumar, que la seva política és omplir-se les butxaques i que alguns, amb prou feina, se'ls entén quan parlen. En definitiva, estem molt farts de formar part de la Gran Espanya i de pagar cada any 16.000 milions d'euros, dels quals només un 70% en torna a Catalunya. La qual cosa és la causa de la gran crisi i la immensa pobresa que pateix el nostre poble. Per això volem el referèndum, per poder decidir sobre el futur, el nostre futur. I recolzo el que va dir la senyora Forcadell. Catalunya sol té dues opcions, desaparèixer com a poble o la independència. I sapigueu una cosa, el senyor Rajoy podrà fer callar el senyor Mas, però no podrà fer callar mai la veu d'un poble únic, amb la força i la voluntat de ser un poble lliure, perquè la unió de tots ens conduirà cap a la independència. Visca Ginestar i visca Catalunya! Visca!